Juanet TikToker, en la primera mascleta de les Falles 2020. Al Cap i Casal, a València. Quan estan preparant-se a l'Ajuntament de València, les Falleres, per a dir ixe mític cant de senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. I la mascleta ara començarà i rebentarà el cel de València per a donar inici a les Falles 2025. A la millor terreta del món. Así, oui, a València, by Juanet TikToker. Y si parpadeas te lo pierdes. Ja pot començar la mascleta. Avant! Ja estem en Falles, ara sí, ja estem en Falles. Bona mascleta al principi, fluixet i després redobles al Cap i Casal de València amb una bona mascleta on ha rebentat el cel de València. Va, Juanet TikToker. Banda de Montaverner, avant! Camp de Mestalla. Gol del València Club de Futbol. Marca el València de penalti. Gol del València de penalti. Rama, Xani. València 1. Osasuna 0. I el gran València amb la gran jugada de Sadik. Cuidao. Luis. Gran jugada de Sadik. El derriba el porter, penalti clar. I l'han tingut que tirar 2 voltes. Així a l'afició del València li pilla un infarto avui, Li pilla un infarto. Hasta 2 voltes ha tingut que marcar el penalti del València. Ahí està, i l'afició del València, l'equip Bronco i Copero, de moment guanyant i traient el resultat perquè Mestalla es talla de felicitat amb este gol. Final de Mestalla, el València aconsegueix guanyar una victòria important contra Osasuna. València 1, el gol de penal de Ramachani després d'un penalti clar que li han fet a Sadik. I l'afició del València, que ha espentat fins al final i ha patit perquè l'Osasuna ha intentat l'empat fins als últims minuts, i gran partit en el qual el València aconsegueix una victòria molt important que pot valdre salvar-se un any més de la quema de la segona divisió. Vai, Juanet TikToker en Mestalla, donant sort a l'equip de la terreta, a l'equip del València Club de Futbol.